T'has preguntat mai què passa amb els residus una vegada els has dipositat al seu contenidor de reciclatge corresponent? Pensem, per exemple, en el contenidor dels envasos, el groc. Aquí hi dipositem tres tipus d'envasos diferents: plàstics, llaunes i brics. Després, els camions recolliran els residus dipositats en aquests contenidors, fent que mai es barregin amb el paper, el vidre o la matèria orgànica. Posteriorment, els operaris traslladen aquests envasos a la planta de transferència, on es compacten per transportar-los a les plantes de triatge i reciclatge corresponents. A partir d'aquí, les diferents tipus d'empreses recuperadores reconvertiran aquests envasos de nou en matèria primera, bàsicament plàstic i metall. D'aquesta manera, els envasos que dipositem en els contenidors de color groc es podran reciclar per convertir-se en un nou producte. Per exemple, els brics es converteixen en oueres, capses o bosses. I de les llaunes se'n fan electrodomèstics, tubs d'escapament, bicicletes i noves llaunes. Tot això serà possible si cadascú de nosaltres separa correctament els envasos a casa seva i ho diposita en el contenidor que correspon, tal i com ho fa en Ramon Creus, d'Artés. Jo reciclo, i tu, al Bages, tot reciclem.